Catalunya deixarà d'estar confinada comarcalment a partir del proper dilluns. A partir d'aquest dia, per tant, estarà autoritzada la mobilitat per tot Catalunya. Així ho ha decidit el Procicat aquest mateix migdia. El que també s'ha anunciat ha estat la reobertura dels comerços no essencials al cap de setmana. La notícia arriba després de dies remarcant la necessitat de donar aire als sectors més afectats per la pandèmia i, sobretot, de cares a Setmana Santa. Benvinguts a les notícies. De seguida els ampliarem tota aquesta informació. Abans, repassem algunes de les notícies més destacades. Prop de la meitat de locals comercials i habitatges del nucli antic d'Olot estan desocupats. És la principal conclusió de la radiografia que ha estat fent l'Ajuntament durant els últims 2 anys i de la qual ja s'entenen resultats. Amb l'estudi també s'ha pogut concloure que un 5% dels habitatges presenten alguna deficiència. Un estudi realitzat per l'Ajuntament de la Vall d'Envasa ha localitzat en tot el seu terme municipal 150 habitatges buits. Tots ells són de propietaris particulars amb qui el consistori ja s'està posant en contacte per donar-los un ús que beneficia a totes les parts. Miqui Ràfols serà l'entrenador del Club Hoquei Olot fins a final de temporada. Així ho ha informat el club a través de les xarxes socials, uns dies després que s'informés del punt i final de l'etapa de Jordi Costa a la banqueta olotina. L'exjugador Adrià Piera serà el segon de Ràfols. Com els dèiem, el govern de la Generalitat ha decretat l'aixecament del confinament comarcal a partir d'aquest proper dilluns. Una situació que no es repetia des del gener, després de les flexibilitzacions de les mesures per Nadal. Una altra novetat és que el comerç no essencial podrà tornar a obrir tots els dies de la setmana. El confinament comarcal s'aixecarà dilluns que ve, dia 15 de març. A partir d'aquest dia, per tant, estarà autoritzada la mobilitat per tot Catalunya. Així ho ha decidit el Procicat aquest mateix migdia. El confinament comarcal està vigent des del 8 de febrer, dia en què es va flexibilitzar el confinament municipal que havia entrat en vigor el 7 de gener. Una altra de les novetats és en el sector del comerç. Els comerços no essencials de menys de 800 metres quadrats podran obrir de nou els caps de setmana. En l'àmbit esportiu, es permetran les competicions federades per als menors de 16 anys. On no hi ha canvis és en el sector de la restauració, ja que es mantindrà l'horari actual d'obertura de bars i restaurants de 7:45 del matí a les 5 de la tarda. La notícia arriba després de dies remarcant la necessitat de donar aire als sectors més afectats per la pandèmia i sobretot de cara a la Setmana Santa. Així es constata la tendència a la baixa de tots els indicadors de la Covid, tot i que la baixada continua sent lenta. La mesura probablement més rellevant és que s'exceptua que les persones que integren la bombolla de convivència s'hagin de limitar el que és la limitació comarcal i, per tant, ja pot haver-hi dintre d'aquesta bombolla aquest moviment dintre de tot el territori de Catalunya. Les reunions i les trobades familiars i socials com a conseqüència del que ha dit la interterritorial, a partir del dia 26 de març es limitaran a un màxim de 4 persones en espais tancats, excepte quan siguin tots convivents, i en espais privats no es permetran reunions fora dels convivents. Les dades epidemiològiques de la Covid-19 fluctuen al Ripollès. Segons indica l'Hospital de Campdevànol, ara mateix el focus de preocupació se centra a la Vall de Camprodon. Des del punt de vista del centre, un excés de mobilitat per Setmana Santa a Catalunya seria perjudicial, ja que de moment no hi ha un percentatge de persones vacunades prou elevat per garantir que la mobilitat sigui 100% segura. El risc de rebrot al Ripollès baixa dels 500 punts durant la darrera setmana de febrer fins als 144 a la primera de març. Tot i que la comarca continua en números vermells, són dades molt més baixes que les registrades a finals del 2020. A més, l'RT està per sota de l'1. A l'Hospital de Campdevànol hi ha 6 pacients ingressats, 7 a sociosanitari, a causa de la Covid-19. Ja no hi ha cap professional sanitari positiu. Tanmateix, des del centre consideren que la situació de la pandèmia continua sent complicada. Ara el focus se centra en la Vall de Camprodon. Estem en una situació bastant inestable. El focus de situació més preocupant està a la Vall de Camprodon. I ara estem veient més casos d'aquesta vall que no de la resta de la comarca del Ripollès. Ens preocupa la Vall de Camprodon en aquests moments. Tenim forces casos
i sobretot ingressats. En aquests moments tenim 6 casos d'ingressos i hi ha casos de la vall de Camprodon. A més, es considera que un relaxament de la mobilitat durant Setmana Santa seria negatiu, tal com va passar pel pont de la Puríssima i el Nadal. Mentre no tinguem la gent vacunada, jo crec que s'han de fer les mesures de sempre. Mascareta, rentar-nos les mans, distància, ventilació i moure'ns poc. Si la gent es mou, tornarem una altra vegada a rebre. Al Ripollès hi ha 2.154 vacunats de la primera dosi i 884 de la segona. Tanmateix, des del Centre Sanitari Comarcal, creuen que el procés de vacunació contra la Covid és lent. Estem arribant tard a la vacunació. Ja et dic, fins a finals de... Jo crec que fins a finals de setembre no tindrem prou vacunació de la població per garantir una immunitat de grup. Des de l'inici de la pandèmia, ara farà gairebé un any, s'han diagnosticat 2.180 casos positius per coronavirus al Ripollès. L'Ajuntament d'Olot aplicarà un recàrrec del 50% en el rebut de l'IBI a aquells habitatges del nucli antic que detecti com a buits. I és que prop de la meitat dels locals comercials i habitatges del barri estan desocupats. El consistori ha extret aquestes i altres conclusions a través d'un estudi realitzat a 340 edificis que contenen gairebé 2.000 immobles. La rehabilitació del nucli antic d'Olot ja era una prioritat per a l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot, però ara s'ha convertit en urgent després de conèixer els resultats de l'estudi per a la captació, mobilització i rehabilitació d'habitatges i locals del barri que s'ha realitzat amb una mostra de més de 340 edificis i 1.948 immobles. Més que no augmenta les urgències, és que ens clarifica quines són aquestes urgències i, per tant, ens dona pautes d'actuació a l'Ajuntament des d'un punt de vista de quines han de ser les actuacions més prioritàries. La diagnosi ha permès comprovar que prop de la meitat dels locals comercials del barri, un 46%, estan en desús. Una quarta part dels immobles es troben desocupats i 18 habitatges presenten deficiències importants en la seva estructura o riscos per a la salut. En alguns d'aquests habitatges hi viu gent, que el consistori preveu reallotjar amb la major brevetat possible. El que hem pogut detectar és que en aquest cas hi ha 11 vivendes amb deficiències estructurals i per tant l'Ajuntament d'Olot ha de col·laborar en el reallotjament d'aquestes famílies perquè no hi hagi doncs, cap incidència lògicament no volguda. I en aquesta direcció hi ha dues famílies que ja estan a punt de ser reallotjades en vivendes segures. A partir de les conclusions de l'estudi, s'han determinat tres mesures concretes per a aplicar amb caràcter urgent. Olot oferirà microcrèdits per a la rehabilitació d'habitatges, impulsarà el registre d'habitatges buits i reforçarà l'oficina local d'habitatge. Aquestes tres actuacions són les més destacades del decàleg que es posarà en marxa per a la rehabilitació del nucli antic de la ciutat. La prioritat ens donarà les pautes de treball, però aquesta és una feina que no s'acabarà ni en un any, ni en dos, ni en tres. És una marató molt, molt llarga. L'estudi a partir del qual s'han pogut extreure aquestes conclusions va començar el 2018, amb un treball de casa per casa, i va acabar el 2020. Es va dur a terme en dues fases i va estar molt limitat amb l'esclat de la pandèmia. Seguim parlant d'habitatge i anem fins a la Vall d'en Bas, que també ha conclòs un estudi en aquest àmbit. Però en aquest cas, per poder donar opció als joves del poble o que vulguin viure a la vall de tenir un lloc on iniciar un projecte de vida. L'Ajuntament ha localitzat en tot el seu terme municipal 150 habitatges buits. Tots ells són de propietaris amb qui el consistori ja s'està posant en contacte per donar-los un ús que beneficia a totes les parts. Amb l'objectiu de mobilitzar i estudiar el seu parc d'habitatges, l'Ajuntament de la Vall d'en Bas va engegar el 2020 un estudi per quantificar els immobles que estaven buits. El consistori va detectar una demanda de molts joves, nascuts o no al municipi, que cercaven una residència allà, i l'equip de govern va tirar endavant una de les seves prioritats destacades en el programa electoral de 2019. Durant el 2020, doncs, s'han dut a terme visites a veïns i veïnes de cada poble coneixedores de la situació dels habitatges del seu voltant per tal de determinar quins d'ells estaven buits. El resultat és que han estat detectats uns 150 immobles que, com a mínim fa dos anys, estan deshabitats. Hem enviat unes cartes a tots els propietaris per demanar-los que voldríem parlar amb ells. Aquesta és la història. Aquest pas, que és el que estem començat a fer ja aquesta setmana, és poder tenir entrevistes amb cada un dels propietaris, que desitgin, evidentment,
per establir intentar establir una relació de, com t'ho diria jo, d'ajuda mútua. D'altra banda, i continuant amb aquesta política que pretén facilitar l'habitatge, a l'antiga rectoria de la Vall d'en Bas, cedida fa uns anys pel bisbat de Girona, s'hi faran 5 habitatges de protecció oficial, en un lloc, com veuen en imatges, privilegiat, però que encara té molta feina per endavant. Llavors, bé, una mica serà en principi destinat per joves, està pensat per joves, joves de la vall o fora de la vall, veurà una mica com queda tot plegat. Bueno, aquesta és la idea, començar per aquí, veiem si podem aquests 5 habitatges, diguem-ne, rehabilitar la rectoria i dedicar les 5 habitatges. Aquests dies ja es poden tornar a veure per la Garrotxa escoles d'arreu de Catalunya que venen a passar uns dies de colònies. Un exemple l'hem trobat a la Casa de Colònies al Raurell, on aquests dies hi estan instal·lats prop d'una 50ena d'alumnes de 5è de primària d'una escola de Terrassa. Moltes escoles ja s'animen a dur a terme colònies, però abans volen estar segures que les mesures anticovid es compleixin seriosament. Amb el relaxament d'algunes restriccions del Procicat, des d'aquesta setmana s'han pogut tornar a veure escoles que venen a les cases de colònies de la Garrotxa. Aquest dimecres, 48 alumnes de 5è de l'escola La Roda de Terrassa han arribat al Raurell, on s'hi estaran fins divendres. Pràcticament un any després de l'inici de la pandèmia, aquests dies està suposant per moltes escoles de Catalunya el retorn a les colònies, una activitat tan divertida com necessària pels més menuts. És que ens vam quedar una miqueta tristos per el tema de la quarantena. No vam poder fer les colònies i aquest any estàvem motivats, la veritat. Som els primers que ens n'anem de colònies. De fet, havíem de marxar a l'octubre, ja teníem contractat venir aquí, però tornava a haver-hi la segona onada de la pandèmia i, per tant, vam decidir ajornar-ho ara al març. Són bàsiques pels nens, ens estaven demanant, sinó també tot el treball de convivència entre ells mateixos, no? Que és molt diferent dintre de l'aula que en unes colònies on, a més, a part de treballar i jugar, també doncs, viuen altres moments com l'hora d'anar a dormir, el rentar les dents, el menjar fora de casa, el anar d'excursió fora de casa, però també lluny dels pares, no? Des de les cases de colònies s'han cuidat de complir amb totes les mesures. Entendre l'extensió de la casa de colònies, una extensió de l'escola. Tot allò que fan a l'escola, a nivell de mesures de seguretat i al menjador escolar també, perquè quan estem fent el menjar apliquem els mateixos protocols, són aquí contínuament mans, rentamans, les mascaretes de manera permanent. Una de les principals preocupacions d'escoles i famílies era la disposició de les habitacions, en el cas del Raurell, reduint-les a 5 o 6 persones per sala. Des de la Casa de Colònies al Raurell a la Vall d'en Bas asseguren tenir ja algunes reserves més i preveuen bones ocupacions passada la Setmana Santa, en un sector que porta pràcticament un any aturat i que necessita reactivar-se econòmicament. De moment, en el cas concret d'aquesta Casa de Colònies Garrotxina, seguint els protocols, de les 130 places que disposen, en poden utilitzar un total de 90. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada al temps dels esports coneixerem el nou entrenador del primer equip de l'hoquei Olot, un vell conegut del club, Miqui Ràfols. I a la contraportada farem un primer tastet del Festival Mot, i és que durant aquesta setmana s'està duent a terme el Mot Ins, una setmana d'experiències literàries a joves de secundària i batxillerat basada en xerrades i tallers de creació. Tot plegat en uns minuts. Fins ara. La pandèmia de la Covid-19 ha propiciat una gran transformació digital en la nostra societat. De fet, els experts diuen que en només un any hem avançat tecnològicament gairebé 8. Per tot plegat, l'Agència d'Innovació i Desenvolupament de la Garrotxa, Dinàmic, ha engegat un estudi per conèixer la relació de l'ús d'eines digitals per part dels habitants de la Garrotxa. La desigualtat en l'accés i ús d'eines digitals és una realitat que ha emergit de manera molt visible arran de la pandèmia de la Covid-19. La necessitat de realitzar moltes activitats acadèmiques, laborals i personals de manera digital han canviat les relacions que abans es desenvolupaven, generalment, de manera presencial. És per tot plegat que Dinàmic, i en col·laboració amb altres entitats del territori, ha començat a treballar en l'impuls d'accions per contribuir a la millora de l'accés i la capacitació dels garrotxins i garrotxines en relació a l'ús de les noves tecnologies.
la meitat del temps ens el passem connectats, però això no vol dir que tinguem les capacitats adequades per viure, no?, i participar, doncs, en aquesta societat, de manera que, bueno, se'ns garanteixin, doncs, tots aquests drets, no? Per exemple, hem de saber com demanar, per exemple, ara hem de demanar les cites al metge per internet, hem d'apuntar els nostres fills a l'escola per internet, hi ha temes, sabem gestionar la nostra privacitat, la seguretat, és tot un seguit de coses que, segons els estudis, diuen que gairebé la meitat de la població aquestes competències no les té. L'estudi està dividit en dues fases. Per una banda, la realització d'una enquesta i, de l'altra, el posterior estudi i anàlisi de les dades extretes. Les respostes aportaran una visió més ajustada de les necessitats del territori que ajudarà a desenvolupar i gestionar les accions per reduir més eficientment la fractura digital. Aquesta enquesta és molt important que arribi al màxim de gent, perquè com més gent la respongui, més dades reals de com està la situació en eines digitals a la Garrotxa tindrem, i això ens permetrà fer unes accions molt més útils i molt més efectives per reduir la fractura digital. Les respostes a l'enquesta són totalment anònimes i confidencials i té una durada aproximada d'entre 5 i 10 minuts. L'enquesta es pot trobar a les diverses xarxes socials de Dinàmic i també al seu web. Els efectes invisibles de la pandèmia centren la portada de la comarca d'aquesta setmana. El setmanari destaca que la perdurabilitat de les mesures fa evidents altres efectes de la pandèmia, com els estralls generats en la salut mental. Tot això un any després del decretament del confinament total. N'hem parlat avui, el 27% dels habitatges del nucli antic són buits i a la comarca analitzen els números extrets de l'estudi de l'Ajuntament. El Pla Estratègic per la Participació Ciutadana del Consell Comarcal és un altre dels temes destacats de l'edició. Ja poden trobar a la comarca els punts de venda habituals. El Club Hoquei Olot ja ha donat a conèixer qui serà l'entrenador del primer equip després que dimarts es donés a conèixer que Jordi Costa no continuaria a la banqueta. L'escollit ha estat Miqui Ràfols, amb experiència com a entrenador i jugador del club. L'acompanyarà com a segon un altre exjugador, Adrià Piera. Després que dimarts esclatés la notícia a l'Hoquei Olot, quan l'equip va informar el punt i final de l'etapa de Jordi Costa com a entrenador del primer equip, aquest dijous el club ha donat a conèixer a través de les xarxes socials qui serà el seu substitut fins a final de temporada. Es tracta de Miqui Ràfols, un vell conegut, donat que ja va ser entrenador just abans que arribés Jordi Costa. Miqui Ràfols, també exjugador del club, tindrà com a segon Adrià Piera, fins fa poc també jugador. Miqui Ràfols agafa el càrrec amb l'equip a punt d'iniciar la segona fase i amb els play-offs d'ascens a l'horitzó, uns play-offs que ja sap el que és jugar com a entrenador. D'aquesta manera, doncs, l'entitat olotina confia en dues persones molt vinculades a la casa per afrontar un tram de temporada crucial pel que fa a les aspiracions de l'equip. Aquest cap de setmana l'Hoquei Olot descansa, donat que la primera jornada de la segona fase es disputarà la setmana que ve. L'Hoquei Olot obrirà la segona fase amb un partit a casa davant el Noia B. Aquest cap de setmana, un nou equip esportiu de la comarca es torna a posar en marxa. Es tracta del Divisió d'Honor del Club Tenis Taula Olot, que torna a la competició un any després. Ho farà amb una concentració a casa davant del Sabadell i el Sant Josep d'Eivissa, i suposarà l'estrena de Diego Piño, el fitxatge internacional per aquesta temporada. El primer equip del Club Tenis Taula Olot s'estrena a la Lliga de Divisió d'Honor aquest cap de setmana al grup 4 i ho farà en gran amb una concentració a Olot. Suposarà també l'estrena de Diego Piño amb el grup olotí, que competirà juntament amb Marc Caimel davant el Sabadell i el Sant Josep d'Eivissa. Sant Josep creiem que és l'equip més fort de la Lliga perquè tenen dos estrangers fitxats, un suec, que creiem que és el que vindrà aquest cap de setmana, i llavors tenen dos jugadors bastant forts per la categoria i és l'equip més complet. I llavors el Sabadell té un jugador bastant experimentat i els altres dos, doncs, ja tenen un nivell més estàndard. Precisament Arnau Roca no jugarà les dues primeres jornades, donat que el cap de setmana passat va participar a l'estrena de la Lliga Primera Nacional. Ho va fer amb quatre victòries que li han servit per agafar ritme i confiança. El fet de jugar a casa pot afavorir en part els olotins, tot i que no hi podrà ser present el sempre animós públic olotí. Doncs jugar a casa és un avantatge perquè coneixes tot, també saps les dimensions, a vegades en altres pavellons, doncs, les pilotes boten menys, depèn de l'altura del pavelló i totes aquestes coses.
Dissabte a les 11 els olotins s'estrenaran amb el Sabadell, mentre que el diumenge a les 10 afrontaran el duel previsiblement més complicat dels dos, davant l'Eivissa. L'entrevista completa a Arnau Roca la podran veure aquest divendres a les 9 del vespre al programa La Banqueta d'aquesta casa. El Firal d'Olot ha acollit algunes de les activitats que el Festival MOT ha planificat pels alumnes de diversos instituts de la Garrotxa, el MOTINS. Una setmana d'experiències literàries per joves basades en xerrades i tallers de creació i experimentació. Hem anat a veure dos exemples, el taller Llegim Objectes i el Pintem Paraules. El MOTINS du a terme tallers per tal d'acostar els alumnes a la creació literària des de la narrativa digital, videopoesia i fins a la literatura eròtica, fotoficció i bibliolabs, entre d'altres. D'aquesta manera es vol aportar lleure i socialització als estudiants i al mateix temps emprendre i mostrar diverses formes de viure i entendre la literatura. Com que el títol d'aquesta edició del MOT és crear un col·laix de paraules, vaig pensar de seguida doncs, en la reforma que es va fer al Firal i amb aquesta idea de llegir el Firal com un espai urbà que es va reescrivint, no? No només amb elements, sinó també doncs, amb les percepcions de les persones. Davant del teatre, els nois i noies s'han trobat un munt d'objectes, des d'ampolles amb els missatges del nàufrag, una tenda, aspectes relacionats amb la cura, proses, miralls, que tenen, tots ells, molt a veure amb la literatura contemporània. El cos, la identitat, el dolor, la incomunicació són alguns dels temes presents dins la contemporaneïtat. Els alumnes han de llegir els objectes que més coses els hi suggereixen i interactuar amb qualsevol element del Firal. Aquí, amb els bats de béisbol, hem volgut expressar la violència i aquí, per desgràcia, hi va haver un assassinat fa 8 anys o així. I ens hem recordat d'això i bueno, doncs l'hem volgut posar aquí perquè representa la violència. Els alumnes no només analitzen els objectes situats al Firal. Aquests també interactuen i treballen amb persones anònimes que caminen per la zona del Firal d'Olot. Doncs fem unes classes a l'aire lliure i aquí es pintem paraules, que significa doncs, que parem persones així com a Montmartre doncs, arriba un passavolant i li fan unes quatre pinzellades per saber els seus rasgos. Aquí en lloc de pinzells ho fem amb bolígraf i quan passa algú doncs el parem com aquesta senyora que està aquí posada i ells ho van descrivint doncs, i tenen d'endevinar una mica la seva personalitat, més que res, tenen de saber l'edat que té, si la professió, a veure si... I la descripció de la seva vestimenta també és important. El MOTINS es du a terme a Olot des del dia 9 al 12 de març i el Festival MOT 2021 tindrà lloc del 18 al 27 de març a Girona i a Olot. Acabem, com sempre, amb la previsió meteorològica. Calma i molta suavitat aquesta tarda de dijous, amb pocs núvols i temperatures de 15 a 18 graus. Un temps que s'haurà d'aprofitar, ja que demà els núvols augmentaran i acabaran deixant xàfecs, tot i que seran locals i de poca importància. Les temperatures tornaran a baixar i amb prou feines passarem dels 10 graus a mitja tarda. En uns minuts podran conèixer tots els detalls d'aquesta previsió. Abans, però, repassem el més destacat d'aquest dijous. El govern de la Generalitat ha decretat l'aixecament del confinament comarcal a partir d'aquest proper dilluns. A partir d'aleshores es permetrà la lliure circulació per tot el territori català, una situació que no es repetia des de principis de gener. Una altra novetat és que el comerç no essencial podrà tornar a obrir els dissabtes. Prop de la meitat de locals comercials i habitatges del nucli antic d'Olot estan desocupats. És la principal conclusió de la radiografia que ha estat fent l'Ajuntament durant els últims dos anys i de la qual ja s'entenen resultats. Amb l'estudi també s'ha pogut concloure que un 5% dels habitatges presenten alguna deficiència. Un estudi realitzat per l'Ajuntament de la Vall d'Envasa ha localitzat en tot el seu terme municipal 150 habitatges buits. Tots ells són de propietaris particulars amb qui el consistori ja s'està posant en contacte per donar-los un ús que beneficia a totes les parts. Miqui Ràfols serà l'entrenador del Club Hoquei Olot fins a final de temporada. Així ho ha informat el club a través de les xarxes socials, uns dies després que s'informés del punt i final de l'etapa de Jordi Costa a la banqueta olotina. L'exjugador Adrià Piera serà el segon de Ràfols. Doncs ho deixem aquí. Recordin que poden seguir tot el que passa a la comarca a través de les nostres xarxes socials i del web garrotxadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda.
Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Temps tranquil, el que esperem encara les properes hores, amb ambient molt suau aquesta tarda de dijous, i en canvi, nova situació de canvi en vista el divendres, amb alguns ruixats. Un temps, per tant, força entretingut. En canvi, les últimes hores hi ha hagut molta calma, també una miqueta de boirina i d'inversió tèrmica a cotes baixes. Ho podia copsar molt bé. En Joan Arespa, des del Montsacopa, mirant cap a la zona baixa d'Olot, aquesta mala visibilitat i aquest fum que no s'acabava de dispersar per aquest matalàs d'aire una miqueta més fred a cotes més baixes. Ja diem que de fred aquesta tarda no en tindrem pas, tot el contrari. Serà una situació molt suau la que hi haurà, màximes de 17-18 graus a molts municipis. I de moment, aquesta tarda, simplement amb 4 núvols prims. Pel que fa al divendres, sí que hi haurà molts més núvols, ja des del matí. Fins i tot a cara al migdia, a primeres hores de la tarda, acabaran espetegant alguns ruixats. No seran grans quantitats d'aigua, però sí que és cert que el divendres una altra vegada haurem de fer servir els paraigües de forma intermitent. Això sí, estarem parlant de ruixats de curta durada i no pas de pluja persistent i abundant. Però en qualsevol cas, divendres un temps un altre cop més ensopit i això farà que reculin les temperatures i ho faran, a més, d'una forma clara durant el migdia. Poc més de 9, 10, 11 graus de màxima allà on pugi més el mercuri. Ens quedarem cap als 9 graus, per exemple. En el cas d'Olot, 10 graus a Montagut, unes temperatures que, per tant, durant la tarda seran fresquetes. I al matí despertarem al voltant dels 5 graus a Olot, per exemple, 6 graus a Besalú, també 6 graus a Santa Pau, per tant, un ambient un palet menys fred que avui, bàsicament perquè també hi haurà més núvols la propera nit. A la resta de la demarcació, un divendres marcat pels núvols que aniran deixant alguns ruixats, sobretot a tota la zona del Ter i del Fluvià, amb algun xàfec una mica més intens de cara a la tarda ja cap al Gironès i cap a la Selva, i en canvi començarà a entrar la tramuntana al nord del Camp Norfeu, per tant allà començarà a esbandir la nuvolositat. Demà, temperatures més baixes. I en canvi tornen a pujar aquestes temperatures en vista el dissabte, per tant aquesta disbauxa, aquesta mena de muntanya russa de temperatura. Dissabte tornarà a ser un dia més tranquil, més assolellat i molt més suau. I en canvi, diumenge, novament, alguns nuvolots que de cara a la tarda, sobretot, deixaran algun xàfec, especialment al sud de la comarca. Per tant, amb alguns núvols més, diumenge tornaran a recular les temperatures. En canvi, temps de primavera, amb una imatge molt estètica, la que ens envia la Montse Obert des de Montagut. Alguns nuvolets prims, poca cosa, i aquests arbres fruiters que van esclatant amb aquestes temperatures, que ja van sent força més suaus. Remarquem que demà tornarem a tenir una reculada d'aquest mercuri. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...